Deia l'Albert Einstein que si una cosa no la pots explicar de manera ben senzilla, ben fàcil, és que encara no l'entens prou bé. Un bon polític, igual que un bon científic, també s'hauria d'aplicar aquesta mateixa norma. Si no pots explicar de manera fàcil quins són els teus projectes i objectius, és que encara no tens les idees prou clares. Amb el podcast que esteu seguint començo, de fet, un nou projecte. M'agradaria trobar camins per ajudar a recuperar el prestigi de la política i dels polítics, de tots aquells que tenen vocació i volen posar els seus talents al servei del seu propi país, en aquest cas de Catalunya. I és que sense una bona política, encara que a curt termini sembli que no passa res, a llarg termini el país ho pot pagar molt car. Avui, amb en Sergi Pàmies, parlarem de la importància de la paraula en la política, de què falla en l'expressió de molts polítics que no acaben de connectar amb els seus electors o amb els ciutadans en general. Parlarem de l'ús pervers que es fa a vegades de grans conceptes de la política i parlarem també de metàfores, de paraules gastades o buides de contingut. Sergi Pàmies, doncs, és el primer convidat d'aquest podcast. No ens coneixem pràcticament gens. A veure què tal flueix la conversa amb algú que de les paraules, val a dir, n'ha fet la seva font de riquesa. Jo, al llarg de la meva ja llarga experiència política, d'uns 30 anys, he sentit moltes vegades en el llenguatge popular que els polítics han de dir la veritat i que no ho acostumen a fer, que prometen moltes coses i després se n'obliden. I en aquesta experiència meva, la meva conclusió ha estat la següent, i per això la poso sobre la taula i per contrastar-la. La meva conclusió és no s'han de dir mentides des de la política, però no sempre es pot dir tota la veritat. I m'he trobat amb alguns casos concrets en què dir tota la veritat probablement hauria estat clarament contraproduent. Per exemple, amb un tema de molta actualitat. Quan va començar la pandèmia, ara fa un any aproximadament, parlant amb alguns metges molt qualificats del nostre país, algun em deia: escolta'm, Artur, no en tenim ni idea. Anem completament perduts. Si jo en aquell moment hagués estat president, que ja no ho era, i sentint això ho hagués hagut d'explicar d'aquesta manera tan bèstia, no? Tan descarnada davant de la població, clar, jo hauria fet un bé o hauria fet un mal en aquell moment, no? I t'ho preguntes, no? I ara parlo de la pandèmia, però podríem parlar d'altres coses. Recordo, per exemple, aleshores i sent president, que de tant en tant em venien els del Departament d'Interior, ara tan de moda, no? I aleshores em portaven un informe sobre el risc de l'arma terrorista a Catalunya. I, esclar, jo me'l quedava per mi, però jo no li demanava al conseller de torn d'Interior que fes una roda de premsa explicant que havien pujat un grau l'alarma terrorista. Bé, és una mica aquesta reflexió que em porta a voler-la contrastar amb una persona com tu. És a dir, fins a quin punt a través de la paraula d'un polític cal sempre dir allò dels testimonis en els judicis, no? Sí, tota la veritat. Vostè promet dir tota la veritat, tota la veritat i res més que la veritat. Això val en la política? Jo crec, jo et dono una opinió absolutament personal, gairebé diria de ciutadà. Jo crec que hem de distingir entre veritat i promeses. És a dir, en la crítica de sempre prometeu i no compliu, jo crec que això és molt més corregible que el de la veritat, que és molt més delicat. És a dir, el que ofèn a l'elector, al ciutadà, a la persona interessada per la política que encara hi creu, molta gent que ja que s'ha baixat d'aquest carro, no? Però els que encara hi creiem, ens decep molt, ens escandalitza i ens indigna les promeses que són òbviament impossibles, d'acord? I jo crec que això no té tant a veure amb la reflexió sobre la veritat. La reflexió sobre la veritat sí que requereix d'una graduació, una consciència. Has parlat de la pandèmia, i jo crec que en el cas de la pandèmia hem tingut grans exemples de comunicació bona, molt bona, menys bona i deplorable. Hem tingut aquestes graduacions. Per què les hem tingut? Posaré noms. Si tu escoltes des del primer dia, fins i tot equivocant-se, fins i tot amb algunes zones molt clares d'ignorància, a l'Antoni Trilla,
tu tens la sensació que el seu missatge sempre era d'humilitat. I honest. I honest. Directe, mai et deia que ho sabien tot, al contrari, feia pedagogia de la ignorància, és a dir, deia, aquí hi ha un procés d'espera, però d'alguna manera obria un cert camí, primer de serenitat, de no caure en el pànic i en l'alarmisme, que això un polític o algú que comunica, parlo de polític perquè és sanitat pública i entenc que és una extensió, no? I per tant jo, entrant ja amb el que tu m'has dit, diria que no s'ha de confondre. Jo crec que les promeses són un escàndol. És a dir, les promeses, el que les fa sap que és mentida. Perdona una cosa, una subpregunta aquí, una reflexió. Com es pot lligar promesa amb expectativa o amb objectius? Perquè quan un polític promet alguna cosa, i ho dic per experiència, no sempre ho fa de mala fe. Moltes vegades tu dius, home, escolta'm, jo em comprometo a... I realment creus que allò pot acabar passant. I després pot passar també que hi hagi moltes variables que no t'ho permeten fer o simplement que tu t'hagis equivocat en la fixació d'aquell objectiu, com s'equivoca tanta altra gent en tants altres àmbits de la vida ordinària. Llavors, hi ha un marge de comprensió. Per exemple, quan dieu de cop i volta 18 mesos, la independència en 18 mesos. Clar, això, des del punt de vista del que vol la independència, és un estímul, és un objectiu, inclús és un patró d'energia pel mateix moviment, però és un escàndol perquè en les circumstàncies actuals, però clar, qui pensa que és un escàndol? Jo, que no sóc independentista, però si ho fos estaria entusiasmat. Què passa? Que quan arriben els 18 mesos i s'observa, és a dir, tu pots mantenir l'esperança o una il·lusió col·lectiva dient-ho, igual tornant a la pandèmia. És a dir, quants metges deien si tot va bé, si es compleixen tots els pressupòsits, si tenim la sort de tal, podria passar això. És a dir, no anar tant a la promesa de titular. Jo crec que aquí hi ha un tema molt important, que és de quina manera la política declarativa ha acabat alimentant la maquinària monstruosa dels mitjans. Aquí és on també m'agradaria anar-hi, perquè, esclar, moltes vegades els que hem fet política ens hem trobat amb que els que ens han entrevistat el que persegueixen precisament és només el titular. I abans d'una entrevista et diuen, suposo que em donaràs un titular. I aleshores tu vas allà i dius, home, jo vinc a parlar d'alguna cosa més que d'un titular. Jo crec que hi ha un excés d'oferta. La gent no necessita tanta declaració. Tanta declaració. Parlant de la gent, concretament, i sobre el tema de com es diu la veritat, a vegades jo he tingut la sensació, contrastada fins i tot, i ara diré una cosa que sonarà malament, però la dic a risc de que soni malament, que hi ha bastanta gent, no dic tothom, però bastanta gent que prefereix una mentida que no una veritat descarnada. Segur. Jo la sensació que tinc és que la gent no només no vol que li diguin la veritat, sinó que vol que l'enganyin. És a dir... Així de clar, tan evident com això? Sí, perquè tu veus moviments polítics molt emergents, molt efervescents, d'una gran potència, basats en el que nosaltres anomenem populisme, per entendre'ns, és una forma d'administració de la mentida. Jo crec que hi han d'haver menys missatges inútils, menys espectacle de la política, perquè això ha deteriorat molt. Ha convertit tot en un mercat del peix molt barat, en què un titular, una declaració, després el desmentit, aquesta cosa, la maquinària dels partits i declarativa. Mira, ara que dius això, això em lliga amb un altre concepte que és el que jo també l'he viscut i tinc la meva experiència personal i en el qual m'he singularitzat, però no sé si d'una manera sàvia, correcta i lúcida. A vegades penso que no. Quan hi era vaig pensar que sí, que ho havia de fer d'aquella manera. I és concretament la relació entre el polític i les xarxes socials. Jo vaig aplicar un mètode, que m'he preguntat si era equivocat o no, d'aïllament de les xarxes, especialment quan vaig ser president. No vol dir que no hi fos, perquè d'una manera o d'una altra m'ho portaven, però jo no hi era en el sentit directament personal, perquè més aviat em volia distanciar de tot aquell soroll, de tota aquella parafernàlia d'opinions contínues, etc., moltes vegades per part de gent que no hi posaven ni la cara ni el nom real, i jo que sabia que havia de prendre decisions difícils, en l'època que em va tocar exercir la presidència de la Generalitat, amb un munt de cacaus a sobre importants, pensava que l'única manera que jo puc decidir amb una certa lucidesa i seguint un criteri propi meu, equivocat o no, és
no està pendent tot el dia de què passa a Facebook o a Twitter o a Instagram, no? Després he vist polítics que són exactament al revés, que viuen pendents només d'això, o pràcticament d'això. Mira, el cas del Donald Trump, no? que vivia exclusivament... President dels Estats Units, i probablement el polític més poderós del món. I que utilitzava el Twitter com el seu canal més fiable d'expressió política. No? Home, jo diria que en aquest cas tenim mala peça al teler, perquè jo també estic fora de les xarxes. També. De manera que som dos casos perduts. Seríem dos casos perduts, però... Ja no som d'Eixemont. No som d'Eixemont. Però sí que la reflexió és bona, perquè jo crec que aquí sí que hi ha matisos, hi ha matisos importants. Per exemple, jo crec que si algú té un càrrec públic, l'aïllament és una postura massa poc respectuosa per la proporció de possibles ciutadans que a través de les xarxes tenen la voluntat d'accedir a un tipus d'informació. És a dir, que si jo ara t'hagués de donar algun consell d'aquest tipus, diria no tornis a aïllar-te. Però el polític que ha de prendre decisions ha d'estar pendent del que passa a les xarxes. Jo no ho estaria, no. Això és aquest jo no ho estaria, tema, però sàpigues que estem en minoria. D'acord. És a dir, que jo crec que és un element de distorsió, perquè les xarxes socials tenen una immediatesa, una voracitat, que desestabilitza molt. És a dir, si tu t'has proposat marcar un rumb amb una certa idea, necessites temps molt sovint, i el que no et dona mai la xarxa social és el temps. La immediatesa ha devorat l'actualitat. Correcte. És a dir, es confon el que és actual, el que és el present, amb el que és immediat. Una altra cosa que jo he sentit moltes vegades, en el llenguatge també popular, els polítics parlen molt però no diuen res. Diuen, o no se'ls entén, o simplement parlen per parlar, però no hi ha substància. Un polític, què és millor, que sigui un bon orador que la gent admira per la seva oratòria, fins i tot a vegades ampul·losa, o que es faci entendre, que vol dir que pot ser que no parli tan bé com un gran orador, però que en canvi comunica millor. Sí, de la manera que ho planteges, jo m'estimaria més de la segona opció, és a dir, que comuniqui de manera que se l'entengui. Però crec que tampoc és dolent un cert esforç d'oratòria i de retòrica i d'estil. El parlamentarisme, hi ha molts moments brillants. L'oratòria brillant també és un estímul pel ciutadà. És a dir, no tot és fum. No és els que són ampul·losos no diuen res, i els que són avorrits diuen molt. No, és a dir, es pot dir molt amb una retòrica treballada, no té per què ser incompatible. Jo crec que ha de ser compatible i sobretot hi ha d'haver una voluntat. Tornant al que deies abans, que era molt interessant, aquesta idea de que parlem molt i no diem res i acabem parlant només per nosaltres. Desenvolupem una retòrica que només interessa als polítics i als periodistes, exclusivament. I per tant la gent desconnecta. Home, menys quan passa alguna cosa de debò. I aquí és quan es veu claríssimament la importància d'un bon comunicador. Et posaré un exemple. L'època dels incendis. Sí. L'època dels incendis, la diferència entre tenir un conseller amb bon discurs comunicatiu a no tenir-lo és abismal. Sí, senyor. Perquè hi ha un incendi. Això ho he experimentat. Sí. I, en canvi, tu saps perfectament, veient com parla el conseller, si tenim una catàstrofe. Tenim dos incendis. Tenim l'incendi i tenim l'incendi mediàtic. Quin és el problema? Que els polítics parlen sempre. Exacte. I no sempre passen coses. També t'he de dir, per experiència, que necessiten tenir una presència permanent, perquè se'ls exigeix gairebé aquesta presència permanent. Quan un polític es queda 3 o 4 dies sense dir res, aleshores comença ja la rumorologia de si aquest home o aquesta dona no tenen res a dir, no tenen opinió sobre això o no tenen opinió sobre allò, i costa separar-se d'aquesta exigència. És fictícia. La gent no va pel carrer dient, hòstia, no sento el conseller tal. No, ho diuen molts periodistes, això, esclar. Això forma part del nostre món, del microcosmos aquest. Exacte, això em porta a una altra reflexió que també és interessant i que també se la fa molta gent, quan et diuen els polítics han de parlar menys i han de fer més. Això ho he sentit moltes vegades. I no s'han de barallar tan sovint perquè fan comèdia quan es barallen, etc. Això em suggereix a mi alguna reflexió. Per exemple, aquest equilibri entre el fer i el parlar.
Clar, és evident que en un polític hi ha els dos components, hi ha les dues vessants. Un polític, sobretot si és de govern, ha de fer, ha de gestionar coses, ha de prendre decisions, però al mateix temps les ha de comunicar. Tu abans parlaves dels incendis. Jo m'hi havia trobat amb això, sent conseller en cap fa un munt d'anys enrere, no? Amb un incendi molt dur que vam tenir l'any 2003 concretament, a tota la zona de Sant Llorenç del Munt. I aleshores jo vaig estar allà 3 dies al peu del canó, no fent res més que donant la cara, perquè els que feien les coses eren els serveis d'emergències, els bombers, etc. Però jo cada X hores sortia davant de les càmeres a comunicar què estava passant allà i a donar informació de cara a una població que clarament estava alarmada. Aquest mantra que algunes vegades s'escolta de parleu menys i feu més, per mi té aquest límit, com a mínim té un d'aquests límits. Jo em centraria molt en feu més, és a dir, el parlar més o menys que estigui en proporció al que es fa. Llavors, jo crec que hem d'anar més a evitar l'espectacle. I t'ho dic jo, que formo part també de l'espectacle, però que la proporció del que es diu estigui en relació al que es fa. Hi ha altres actituds, tipus el president Montilla, per exemple, no? Fets, no paraules, que era la manera de justificar també una certa incapacitat de comunicar-se, no? I subratllar allò que ell podia portar de més positiu, que era decidir i gestionar. L'any de la pandèmia, per la política, hauria de ser un màster. Un màster. De com s'ha de gestionar, no només per les coses bones, sinó sobretot pels errors que s'han comès. Sí. Sobre el tema de les baralles, que el mantra també del comú és no agraden les baralles entre els polítics. Això ho he sentit moltes vegades, us baralleu massa. Ara, també a vegades tinc la sensació que això no acaba de ser del tot veritat, perquè ara no parlaré d'una cosa que és baralla, però quan venen unes eleccions, i ara ens hi hem trobat, hi ha molta gent que el que t'exigeix en el partit polític X o en el polític Y és que defineixin abans de les eleccions amb qui no pactaran. Que no deixa de ser una manera de posar una frontera o de posar una línia vermella que en el món de la política democràtica de fet no hauria d'existir. Va contra. No hauria d'existir perquè la democràcia per essència requereix parlar entre tothom perquè al final tothom vota en un Parlament, vota el que t'agrada i el que no t'agrada. Fins i tot amb la possibilitat terrible que hi hagi un consens. Exacte. Déu no ho vulgui. Pot arribar a aquest extrem gairebé irònic o histriònic. Però és veritat, fixa't que abans d'unes eleccions és fonamental definir la política de pactes, però sobretot la política dels no pactes. Quantes vegades t'has trobat, en alguns moments de la teva carrera política, algú pel carrer que et diu «Mas, més canya!» Oh, i tant, i tant. Concepte, canya. M'hi he trobat. Què vol dir canya? Vol dir o gas a fondo, Sí. D'una banda vol dir fermesa, això estaria bé dintre d'un... Però d'altra banda vol dir això, sobretot amb aquells ni aigua, no? És a dir, aquesta voluntat de... I al revés també t'hi hauràs trobat. Gent que et diu, gent a més que probablement en un to molt més distès, et diu, escolta, us baralleu massa, hauríeu de... O jo mateix, estant a l'oposició, que m'hi he passat bastants anys, tant a l'Ajuntament de Barcelona com al Parlament de Catalunya, jo també en alguns moments era conscient que donava més canya de la que jo mateix volia, perquè jo m'havia de diferenciar o de significar des del punt de vista d'un opositor, i per tant d'algú que anava a tocar el voraviu del govern, a assenyalar les coses... I en l'àmbit dels mitjans, si jo vaig amb un programa com a tertulià, el que està esperant la persona que m'ha convidat és que doni joc. Donar joc és un eufemisme... Per donar canya. De canya. Perquè si començo a mostrar-me excessivament equidistant, no dono joc. És a dir, el joc el dona la polèmica, la discòrdia, l'agressivitat. Aquestes coses venen, tenen bona premsa. Tu has viscut en carn pròpia el descrèdit de la moderació. És a dir, la moderació, des que tu comences com a polític, estava en aquest nivell, estava ben vista com un element de... I en aquests moments està criminalitzada. Un moderat... Creus que és així? Sí, home. Però fixa't una cosa, però aquestes últimes eleccions catalanes, ho dic com a reflexió, al final ha guanyat el PSC amb un discurs que no era extrem, o superradical, almenys amb unes quantes coses,
I dintre del món sobiranista jo defenso que hi ha hagut pràcticament un empat, perquè si un treu 33 i l'altre treu 32, doncs és pràcticament el mateix. No? Però el discurs radicalment diferent d'esquerra del que havia sigut en altres èpoques, que ara passa per ser més moderat, tampoc ha fracassat a les urnes. Jo ho veig diferent. Ho veus diferent. Sí, jo crec que en general la moderació, és a dir, què li preguntaven als d'Esquerra tot el dia? Si pactarien amb el PSC. I al final van signar que no. I no només van signar que no, sinó que va haver de sortir l'Oriol Junqueras a dir d'una manera, mai l'havia sentit parlar amb tanta duresa del PSC. Que de cap manera. Que de cap manera, però ni boig, ni borratxo, ni que em segrestessin els fills. És a dir, amb uns termes que tenen a veure amb l'agressivitat. I aquesta agressivitat, és a dir, la moderació també ha de ser de formes. Ara que deies això de les formes, un llenguatge o una paraula sistemàticament inspirada en la violència, la paraula violent, vaja, el llenguatge violent, genera violència. O dit d'una altra manera, el llenguatge de l'odi pot acabar generant odi real, o dit d'una altra manera, la demagògia constant a través de la paraula pot arribar a crear un conflicte social per una separació dura i radical de blocs dintre de les societats? Home, jo crec que amb això sí que... Sí, a més, amb això tenim un avantatge, que la història ens ho avala. És a dir, tenim un certificat que et diu que sí, la resposta és sí. És a dir, hi ha moltíssims moments. Sí que és veritat que la violència verbal o retòrica o política o comunicativa només funciona com a benzina quan hi ha situacions... Quan hi ha llenya. Quan hi ha llenya. És a dir, quan estem en una època de prosperitat, de progrés, encara que hi hagi unes minories molt... No enganxa, aleshores no enganxa. No qualla, crec que té menys substància. Per això és tan perillós en el moment actual, perquè és dels moments que hi ha hagut més llenya per metre quadrat, és a dir, hi ha molta llenya per tot arreu. Per això els populismes són tan perillosos. Els d'extrema esquerra, els de no extrema esquerra i fins i tot els moderats. També hi ha populisme moderat. Per això és tan perillós el llenguatge aquest que banalitza, per exemple, la manera com es fa servir la paraula feixista. Aquí és feixista tothom. I de manera que quan apareix un feixista de veritat és molt difícil reconèixer-lo. És el Pere i el Llop. És a dir, ja no saps qui és feixista o no, perquè tothom és feixista. Perquè ja gairebé tothom ho és, sí. Llavors aquest tipus de radical, igual al revés, en altres àmbits, comunista, tothom és comunista. I llavors, clar... Encara que molts hagin renegat del comunisme, resulta que són comunistes també. Encara que el que ho digui no sàpiga ni el que és un comunista. Ni què vol dir, sí. Escolta, bé, només per acabar, posem-hi una mica de nota de... No tant una nota d'humor, sinó també una reflexió entorn de coses que tenen a veure amb l'humor, perquè en la meva trajectòria política, doncs, jo he conviscut amb el naixement, amb el progrés, l'evolució i gairebé la culminació dels programes satírics, dels programes d'humor. Tothom ens ve al cap, doncs, el Polònia, per entendre'ns, que ara ha fet els 15 anys, etc. He arribat a la conclusió, que m'agradaria que tu doncs també analitzessis, que programes com aquests no afecten tant a la política com en els polítics, o a les polítiques, i no parlo ara de dones i homes, les polítiques com a accions, crec que no les afecten gaire, perquè mirant tots aquests darrers anys jo he vist que les polítiques, independentment de la ridiculització que se'n pugui fer allà, han anat endavant i els partits no les han alterat gaire, com a conseqüència de ser satiritzats en aquests programes. Però, en canvi, els polítics com a persones, per tant, dones i homes, aquí, aquests han sigut i són, jo crec, altament sensibles en el Polònia, fins al punt, en el Polònia o aquest tipus de programes, fins al punt, i això ho he observat molt de prop, que gairebé ningú se sent ben reconegut o ben traduït en aquest tipus de programes, però tots hi volen ser. El que se sent pitjor és el que no hi és. El que no hi és. Prefereixo sortir-hi malament que no pas no sortir-hi. Jo crec que també el model català de satíric aplicat a l'actualitat política és molt especial. Fixa't que a Espanya és una mica diferent. Però sí que és... Per exemple, quan comença la imitació d'Artur Mas, és en un programa que es deia 7 de nit, que el feia el Toni Albà i que
era un robot. Era un robot. Era un robot, clar. Jo vaig començar sent un robot. Tu vas començar sent un robot. I després vaig ser un titella. I després va ser un titell i després va ser el rei del mas. Després el masover de la família Pujol. Sí, però aquesta interpretació no té en compte la dimensió, com t'ho diria, medicinal que té l'humor. O sigui, l'humor és una reacció que ens ajuda a digerir la realitat i, per tant, enfotre'ns dels que d'alguna manera administren el mateix poder que nosaltres mateixos després anem a votar. Això és sa d'entrada. Jo crec que sí. Això és sa d'entrada. Per qui no és sa? Per limitat. Per limitat? El limitat, pringa. Doncs aquí et faré un matís. Pringa. Sí, aquest pringa d'entrada. Jo mateix, quan em van començar amb aquesta història del robot i del titell, etc., jo realment no ho portava del tot bé. Feia veure que sí, però no ho portava del tot bé, perquè és que realment jo no m'hi reconeixia en aquell personatge de cap manera. Ara, t'he de dir que amb el pas del temps van anar afinant cada vegada més, però després va acabar tota aquella història amb la il·lusió i amb la cançó aquella del Mas Style, i em va passar una cosa, que a mi que se m'havia presentat moltes vegades també com un personatge una mica distant, una mica fred, el robot. Del robot al Mas Style. Probablement fruit de la meva timidesa o de la meva voluntat d'una certa privacitat amb algunes coses, o de no posar-hi només càrrega emocional en l'acció pública, sinó també una certa càrrega, diguem-ne, o vessant racional, fruit de tot això, però al final això a mi, de cara a molta gent, em va acabar humanitzant. Jo crec que aquí, en el cas de Polònia, perquè és el que estem parlant, doncs ha passat això, que la qualitat de la sàtira cada vegada era més evolucionada. Quan, d'alguna manera, Polònia es converteix en un telenotícies alternatiu setmanal, és molt saludable, perquè tu estàs sotmès a la propaganda, a aquest festival permanent de la immediatesa en comptes de l'actualitat, de l'espectacle en comptes de la informació, quan arriba algú que et diu no, ara riurem. Bé, escolta, era un intent, doncs, aquesta conversa sense, vaja, aquesta conversa distesa, per dir-ho així, d'intentar una cosa que em preocupa a mi, que és intentar, doncs, que els conceptes polítics que poden semblar més durs o més punyents o a vegades més poc comprensibles puguin arribar a l'abast de la gent que vulgui seguir aquest tipus de converses d'una manera una mica més plana. Sí, a més a tu et deu passar igual que a mi, que som d'un tipus per l'educació i per història, sempre hem viscut en ambients en què es parlava de política, i ara ningú en vol parlar. Sí, senyor. Llavors potser és l'hora de començar a tornar a parlar de política, però d'una altra manera, més transigent i més tolerant. Ho intentarem. Vinga. Gràcies de nou.